passa? Què passa? Que no m'he tret els pantalons. Bé, pel que fa a nivell mundial, a la dècada dels 90 va aparèixer un nou estil del rock, un estil que utilitzava bases funk, eren més ballables i arribaven més a la gent. Aquest nou estil va originar bandes com Red Hot Chili Peppers, que també van fer història amb temes com Give It Away. What I gotta tell it to your mama. What I gotta tell it to your mama. What I gotta tell it to you. Gotta do a little dance and then you drink a little water. What I gotta tell it, put it in you. What I gotta get it, put it in you. What I gotta get it, put it in you. Reading with the feeling, don't stop, continue. I realize I don't wanna be a miser. Come five wise, liar be the wiser. Young blood is a loving upriser. Cause when everybody wanna keep it like a geyser. Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away now. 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 Red Hot Chili Peppers, merci. Bé, a la dècada dels 90 apareix l'últim gran moviment del rock, el grunge. I amb el grunge apareix la generació X amb un sentiment d'indiferència respecte al món i amb una estètica poc cuidada. Amb el grunge van aparèixer moltes bandes, però les més destacades varen ser Pearl Jam i Nirvana. El 1994, en Kurt Cobain es va convertir en l'últim gran màrtir del rock, com havia sigut Jimi Hendrix o Janis Joplin, deixant enrere temes com Smells Like Teen Spirit. Fins aquí arriba aquesta audició de la història del rock. S'acaba la dècada dels 90, encara estem als 2000 i poc. Només acabaus de dir un parell de cosetes. Els 5 músics que estem avui aquí a l'escenari ens vàrem conèixer a través de la música fa un any i mig, per poder estar avui aquí amb vosaltres i presentar aquest projecte. Sempre s'ha dit que la música és el llenguatge universal, que travessa fronteres, que uneix cultures. La música que nosaltres escoltem al dia a dia, encara que sigui en català, en àrab, en rus, en castellà, en anglès, no és res més que una evolució de la barreja entre les cultures africana, americana, europea, durant el segle passat. Actualment, en el segle que estem vivint ara tots, no ha canviat absolutament res, amb l'única diferència que nosaltres ens ho mirem des del nostre país. I ara ens trobem que molta gent provinent d'Àsia, provinent d'Àfrica, d'altres llocs d'arreu del món, venen al nostre país, venen a la nostra comarca, a la nostra ciutat, al nostre barri, convivim amb ells el dia a dia. Només us demanaríem nosaltres que si a través de la música podeu intentar de trencar totes aquestes fronteres, de mostrar-los com és la nostra cultura, d'intentar aprendre com és la seva, barrejar-nos a tots plegats
i enriquir-nos els uns als altres, a lo millor descobrirem lo apassionant que pot ser de comunicar-se amb un idioma universal, amb la música. Esperem que us hagi agradat l'audició, que hagueu disfrutat. Moltes gràcies a tothom, de veritat. Això és Postres de Música. I res, salut i moltíssimes gràcies. Nirvana. Load up on guns, bring your friends. It's fun to lose and to pretend. She's overboard, sail the shirt. No, no, a dirty word. Hello, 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 hello. With the lights out, it's the danger. Here we are now, entertainers. I feel stupid. It's the danger. Here we are now, entertainers. What denial, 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 what denial. Moltes gràcies a tothom. Fins aviat. En Jordi al baix, en Guillem a la guitarra, la Fina als teclats i veus, en Miquel aquí darrere. Què feies, Miquel? Miquel, jo sóc en Sec. Moltíssimes gràcies a tothom. Postres de Música.